I a l'Hospital del Mar, ahir, metges i sobretot personal d'infermeria es van bolcar per fer que en Tomàs i la Carmen, un matrimoni infectat de Covid, passessin un dia inoblidable en les seves noces d'or. Hem preparat com un casament. Vam fer com un vel a la núvia, amb una bata blanca. Al núvi li vam fer una pajarita. Vam preparar dues cadiretes a la porta, perquè a més van amb oxigen i era una mica, estaven justets. I van començar l'himne nupcial, va sortir a l'auxiliar que portava la núvia del braç, una infermera també es va posar com si fos el capellà, i van ballar. Què passarà? Que misterio habrá, que servirà noche. I vam posar els Manolos, al final de tot els Manolos, perquè volien rumba. Ells es va aixecar, es va remengar, es va posar a ballar. És que jo pensava, mare meva, que a veure si els hi passa alguna cosa, que no tingui aquell remordiment, no? Aquella... però no, superbé. Jo crec que aquell dia va ser, bueno, van revifar, es van emocionar. Jo crec que la senyora, sobretot, va fer una revifada i la veritat és que va ser molt emotiu. Vam plorar tots, vam riure també, però també vam plorar. Mamà i papà, feliç aniversari. I ara que ho estic explicant, a mi se'm posen els pèls de gallina. Jo no em da salut. Perquè vivamos si mucho la años, tenemos sin y todas las personas que me quieran acompañar. Que no quiero, hermano, porque es pasota.